¿Qué pasa, Foracoche? ¿Qué pasa, Foracoche? En què repassem el que està passant avui a Forocotxes amb en Jair Domínguez. Nois, molt bé, no, Forocotxes? Molt bé, sempre molt bé. Jo és que, de veritat, és que a vegades em poso a parlar a Forocotxes, entro a Forocotxes, passo més hores del compte a Forocotxes, ja em perdonareu, eh? Ja em perdonareu. Però això diu molt de la teva professionalitat, a veure, aquesta secció que la gent diu, a veure quina secció, entrar a llegir què diu un fòrum, a veure, entra-hi tu. Bueno, entra-hi. Primer de tot, no pots. Primer de tot, no pots. I segon, no és fàcil, vull dir, això és com, vull dir, no pots entrar-hi de cop, eh? Has d'entendre moltes coses. Ahir, per exemple, vaig dir que el propietari de Forocotxes es diu Elèctric i a mi m'han dit... Que ja eres, és un nom així de superheroi. Sí, es fa dir Elèctric, sí. No sé com es diu, però es fa dir Elèctric. Dintre el fòrum i em va dir, no li diguis Elèctric, que tu ja ets xurmano, tu li has de dir com li diem nosaltres, que és Ilitri. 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 Perquè, sí, clar, perquè l'has de pronunciar com així. Ilitri. És com Ilitri. Una mica torero, no? Sí. Sí. Molt més poderós que el litre autèntic. Bé, ahir algú va escriure aquest tema. La diosa de Clara Lago en el hormiguero. Sortia la Clara Lago a l'hormiguero, sí. I en aquest tio li sembla molt guapa, tan guapa que li diu Dios. I el Dani Rovira també hi havia. Saben tots que són parella, aquests dos? Sí, sí. Això, que el Dani Rovira cada dia està més fort. Sí. Catxes, molt... Van haver de reforçar tot el plató perquè entrés aquest tio. Sí, està molt fort. M'encanta. Jo el que passa, quan un humorista es posa fort, deixa de fer-me com gràcia, no? M'ha un tio més esmirriat, no? Com el David Guapo. Sí, és que clar... És allò que entra paneta i gràcia, no? Està bé. Però, clar, surt en 20 dies a fer un monòleg i rius perquè és bon actor, però clar, dius, hòstia, o ric perquè si no em trenca la boca. També. És això, doncs potser aquesta és la línia de treball de Dani Rovira. No sé, Dani Rovira, m'agrada més prim, Però, bueno, hi ha gent que li agrada els músculs i els humoristes musculosos, que és un tema, és un tema que ja en parlarem un altre dia, no? Humoristes musculosos, molt bé. Humoristes musculosos és un reality. Bé, total, que diu la diosa de Clara Lago en l'hormiguero, el tio penja un àlbum amb 40 fotos de la Clara Lago, que guapa que és, no sé què. I un tio diu, diosa? Però si és més fea que pegar-li un escopetazo de mierda a un niño judío con sida. Ai, quina comparació. Ostres, esgarrifosa. Quin festival de tabús que acaba deixant aquest tio. Un darrere l'altre, eh? Mare de Déu, senyor. Sí, no li ha agradat gens la Clara Lago, que a mi, si he de ser sincer, tampoc m'agrada. Jo, a veure, no diré que sigui lletja, però és d'aquelles noies que fa cara d'ensumar merda. Sí, senyor. Clar, que són guapes, sí. Que potser són guapes, però que dius, ostres, tu, no sé, potser la intimitat és molt divertida. De fet, està amb Dani Rovira. Sí, bueno, és molt divertida, però, escolta, Quim, estem parlant de divertida o de guapa? No confonem els temes, que encara acabarem malament. No sé aquí. Per què l'estic justificant, si no la conec de res. És aquella cara de... Mira, te voy a presentar una amiga, és de cara, és molt simpàtica. No. I tia, però el tio ha passat també. Oi, que busques nòvio. Tinc un amic que és tan simpàtic. Que ja fa per tu. Ja m'estic imaginant un autèntic un desastre, una desferra humana. En fi, però que riure està molt bé, de veritat. Que eh? Sí, que sí, tant. I els músculs també estan molt bé. Per això, que ja ho ha compensat, li va dir, hombre, a mi me cae simpàtic. O si estuvieras catxes, ja saldria contigo. Ja. I així es va com es va ahora posar. Ahora te quiero como un amigo, como un hermano. Si estuvieras catxes, ja igual, pues bueno... Ja parlem-ne, no? En fi... T'has fixat que és més ample de coll que de cap? Això aquí, el Dani Rovira. O la Clara Lago. Escolta... Les noies amb el coll ample s'inquieten. Sí. Vinga. En canvi, en Víctor li agraden. Sí. Eh? Escolta, un altre tema. Tinc el coll ben ample, molt. Un altre tema. Espinós, eh? Sí. Mira, una notícia es feia ressò d'això. Diu... Retiran cruces cristianas porque molestan a los refugiados. Ai, no. Bueno, sí, clar, cadascú té la seva religió. Tu arribes allà i et planten creus i no professes el catolicisme, el cristianisme, el que sigui, i potser et molesta, no? I un dels foreros diu... ¿Se las han probado a meter por el culo? No, home. Sí. No. No, ell pregunta. El debat no és aquest. Ell pregunta. Jo no sé si aquí entrarem alguna cosa clara. Però no, ell, crec que no. Ell pregunta. Si te'l poses per allà, eh? No, el tema és de molt mal entrar, eh? Yo me lo lavo todos los días con limpia cristales sí, de los coches. Sí, pero por mucho que se lave una cruz cristiana... No segueixi. No té pinta. Vinga, el tema a mi que més m'ha interessat del dia era molt interessant, ja ha generat molta controvèrsia. Un tio que ha entrat i simplement ha dit...
Soy virgen. Val? Ha entrat a compartir aquesta intimitat. No, que és la mare de Déu, eh? És un tio que... No, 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 que és un... Que no ha tingut relacions sexuals. No ha tingut relacions sexuals i és un tio que ha nascut l'any 94, per tant, té 26 anys, 20... No, perdó, 21? Sí. No, 21 anys. 21 anys, sí, sí. Anys. I els foreros, sempre fent gala d'aquesta comprensió que tenen, han entrat... El primer li ha dit... Muy feo tienes que ser. Està... No, s'està reservant pel matrimoni, tu. Ara, aquesta podria ser. És aquesta podria ser, sí senyor. Perquè un forero li diu, de gusto ver que todavía se conservan los valores tradicionales. Clar. Tot i que el forero de després li ha dit, pero no del culo. Molt baix to, molt baix to. Un altre, s'ha erigit en portaveu de Foro Cotxe i diu, eres la vergüenza de Foro Cotxes. Ostres, tu, quin mal rotllo. Per sort hi havia gent comprensiva. Un tio li ha dit, ja, ja, tranquilo, tío. Yo tengo 25 y también lo soy. Ha fet 40 espais, sí, fins a baix. Sí, la broma, ara ve la broma. I ara ve la broma, que la broma era... No, vete de putes. Ai. Va ser tot terrible, com el d'un altre forero que li ha dit... Hazte gay, igual así mojas el churro en chocolate. Avui estaven especialment... Estaven fortíssims. Matussers, el que m'estava estranyant, perquè portava ja 5 pàgines amb el tema de Soy Virgen i no havia sortit la mare de ningú... Fins que ha arribat un senyor que ha dit... Com pot sortir la mare d'algú en aquest cas? És curiós, però mira... Però mira, li ha dit... Yo pongo un euro para pillar una puta. Si es tu madre, mejor. Horrorós, eh? Però clar, escolta, si no els pols no vagis a l'era. Tampoc és qüestió d'entrar fora el cotxe, és a dir... Sí, ja està, només això, no? Fer aquest anunciat i esperar que et felicitin. I que ploguin bombes, doncs no, no és el plan, no és el plan, en fi. Què li ha tocat el rebre a Foro Cotxes, com és el que acostuma a passar habitualment quan comentes qualsevol cosa en aquest fòrum dels fòrums. Jair, moltíssimes gràcies. De res. Què passa? Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Ja tardes a subscriure't, surt. I deixa un comentari. Què passa? Què passa?